Bona nit, Eduard Sánchez. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres al programa Reflexions. Com et sents amb aquest any tan difícil, la feina d'alcalde amb tantes restriccions? Com ha estat possible? Moltes gràcies per l'invitació a l'Escola Pia i a l'Escola de Cinema del Moianès per aquesta entrevista. Ha sigut un plaer poder-vos ajudar i contestar les vostres neguits. Bé, aquest any ha sigut un any difícil. El més complicat van ser els 3 mesos que vam estar confinats, en què tot el funcionament de l'Ajuntament funcionava, per una banda, amb telemàtica, perquè les portes de l'Ajuntament estaven tancades, i per altra banda, les coses més del dia a dia del poble, doncs pivotaven en 3 persones, bàsicament. La regidora de Serveis Socials, la Teresa, el guàrdia, el Bermo, un molt bon professional, i jo mateix com a alcalde, doncs, que via telefònica resolia tots els problemes que anaven sorgint. Potser humanament ha sigut més positiu que negatiu, tenint en compte que no hi ha hagut cap difunt propi del poble. Aquesta pregunta és un dels nostres clàssics. I quin consell donaries tu als nostres alumnes, un munt de gent que en aquestes circumstàncies volen emprendre? Una mica en qualsevol emprenedoria, sobretot si són activitats que no s'han fet mai o que no tenen precedents, doncs el que és molt important és tenir una bona vocació, tenir les idees clares del que vols fer, que vols gaudir d'allò, gaudir-ne, no pensar en els diners, però, alerta, marcar-te fites que facin que allò sigui possible i que tinguis la manera de tenir els recursos per poder fer aquella professió. Tampoc cal fer, dir, jo vull ser pintor o pianista i no tenir oïda per la música, no? Per tant, també s'ha de ser realista. Calders serà la seu inaugural de la fira d'aquest estiu, de la primera fira de l'Escola Internacional de Cinema del Moianès, i a més Calders és una ciutat molt vinculada al cinema, amb el Néstor Almendros. Molta responsabilitat, no? Veurem com funciona. De totes maneres, ja veniu amb un espectacle previ, que és el camió aquest dels anys, sembla que els anys 60, que ja per ell mateix ja serà atractiu, i crec que el que més o menys sé que es passarà com a imatges interessarà a tothom, i penso que serà força maco i podrà tenir un principi, dic principi perquè serà el primer principi d'èxit. El fet de que Néstor Almendros tingui una relació molt estreta, estretíssima, amb Calders, està enterrat a Calders. En el cas de Calders és especialment interessant i important, perquè és una figura de referència mundial, i el fet que es munti una escola amb aquesta vocació al Moianès, doncs, evidentment, lliga Calders amb el Moianès, que ja hi va estar, i amb l'Escola de Cinema. Però jo crec que l'Escola de Cinema del Moianès, que penso que serà un èxit, trigarà, costarà, com totes les coses que comencen, acabarà sent l'Escola de Cinema de la Catalunya Central o de la Catalunya Interior. Com es defineix l'Eduard en base a la seva espiritualitat? Jo tinc un principi de vida espiritual. No sóc creient, però m'interessa la filosofia de fons de les escriptures cristianes, les bíbliques, i les que no són cristianes, com les musulmanes, per exemple. És important l'espiritualitat, perquè sense espiritualitat no es pot avançar en el camí del bé. Ha passat de moda la vida religiosa. Penso que també té un defecte el que no tinguem vida religiosa, no perquè es perdi la religió, sinó perquè perdem l'espiritualitat. I això és un defecte dels mons civilitzats. Això ja va passar a l'antiga Roma, on va arribar un moment que la religió era l'Estat. I quan l'Estat no va donar resposta a les necessitats espirituals de la gent, perquè no ho podia fer, llavors va ser quan van començar a néixer religions i espiritualitats, de les quals la que va triomfar va ser el cristianisme dins de l'Imperi Romà. Vol dir que el món dona voltes, estem en un moment no religiós, estem en un moment poc espiritual, però que segur que això canviarà perquè torni l'espiritualitat, perquè és de necessitat. Moltíssimes gràcies, Eduard, per estar avui amb nosaltres, per haver accedit a aquest assetjament del programa Reflexions, i sobretot que ens veiem el dia 31 a Calders. Gràcies per haver-me convidat i dir-vos que esteu, evidentment, no solament convidats, sinó que formeu part de l'espectacle i de l'activitat que farem aquest dia, el dia 31, a Calders. I penso que serà un bon èxit.